Bon dia. Avui farem una masterclass de català. Ara mateix són les 8:35 del matí i m'acabo de llevar amb una idea bastant clara. Jo sóc catalana, per si no ho havíeu notat. Em fa gràcia perquè... Ui, em torno a palancar, sorry. Em segueix gent de tota Espanya, vale? Però també em segueix gent de Sud-amèrica. Xile, Mèxic, Argentina, Venezuela, Colòmbia, Perú... Cuba... Molts de vosaltres coneixereu aquesta llengua per Merlí. Que per cert, ho sento, ho haig de dir, no es pronuncia Merlí, es pronuncia Merlí. I doncs jo, la llengua que parlo amb els meus amics, els meus pares, etc., 24 hores del dia és el català. El català és una de les 4 llengües oficials d'Espanya, junt amb l'euskera, el gallec i el castellà. I sempre que m'escolteu parlar català em demaneu que gravi un vídeo. I jo, doncs, òbviament, tenia moltíssimes ganes de fer-ho. Aleshores, si voleu aprendre català, si voleu aprendre algunes de les expressions més famoses, perquè ja sabeu que els catalans som una mica, bueno, creem bastanta controvèrsia. Doncs, aquest és el vostre vídeo. Què millor que aprendre català en la quarantena? És que pregunto, o sigui, pregunto. Aleshores, a mesura que avanci el dia, doncs jo aniré dient tradicions, costums, expressions, que en tenim un munt. O coses tan guais com les paraulotes i els insults, que és que de debò flipareu, o sigui, l'art d'insultar en català. I res, comencem amb el dia. Em vaig a rentar la cara i les mans. A veure, primer anem a contextualitzar. Catalunya és una comunitat autònoma, com ja he dit, que crea bastanta controvèrsia dins de la nació d'Espanya. Catalunya dins seu té 4 províncies. Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona. Comencem per Barcelona. Jo soc de Barcelona. A Barcelona, els que som de Barcelona ciutat, jo per sort no ho soc, no es parla més o menys així, no es pronuncia Barcelona, es pronuncia Barcelona. Qualsevol ciutat més petita que Barcelona, per un barceloní és un poble. O com dirien ells, un poble. Se'ls coneix per ser bastant pijillos, tot i que si no ets de Barcelona ciutat, el més probable és que parlis com jo. Jo sóc del Maresme, que bueno, si sou catalans, són bastant famosillos perquè són els millors. A Girona és on tenen l'accent català més maco, perquè és així com més tancat, jo la veritat és que em costa més pronunciar-lo, però les L's són així, i són els que quan parlen castellà en un vídeo... Pues se les nota mucho porque las L's las pronuncian todas así y las S's también las hacen muy raras. Segurament si veieu un català pronunciant castellà així, és de Girona, fijo. De Tarragona es pot destacar poc, PortAventura i les Terres de l'Ebre, que amb el temporal Glòria va passar el que va passar. I a Lleida no coneixen la A. Bàsicament ho pronuncien tot amb la E, és Lleida, se pronuncia Lleida, i bueno, a mi m'agrada bastant, tot i que és difícil d'imitar. El català no només es parla a Catalunya, vale? També es parla a les Illes Balears, Ses Illes, Miquel Montoro, a València i a Andorra. I més o menys pel que he llegit a Google, 10 milions de persones parlen català. Són moltes persones, és una llengua minoritària a Espanya, és cert, però són moltes persones. Per la qual cosa, la llengua, sigui la que sigui, s'ha de defensar i no l'hem de deixar morir. Molta gent diu que el català és un dialecte del castellà. Error! Igual que el gallec i l'euskera són una llengua de per si, soles, maques, el català també, igual que el castellà, és una llengua. A Catalunya són famosos per moltes coses. La primera, segurament la més coneguda, el Barça. També conegut com el millor equip del món. La Sagrada Família, les Rambles, el famós pa amb tomàquet... Què més? Jordi Pujol, que crec que junt amb Puigdemont, el meu pare, és el president més mediàtic de Catalunya, bàsicament perquè... No sé per què, tots els presidents de Catalunya són com superodiats a la resta d'Espanya. Potser perquè són independentistes. Hòstia, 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 com em deixaré? El Cava. O la marca Tous. I com no? La Rosalía. Tu, loco, jo és que en sèrio que no m'ho crec. O sigui, primer suspèn l'examen i ara em deixa el nòvio. És que en sèrio, vaig de mal borràs. Joder. Berta, no vegis, no les tetazes que em fan aquests sostens? Joder, tia, vaya pibón. Déu-n'hi-do. Sí, sí, tia, o sigui, va ser superfort. És que jo vaig flipar. Sí, digues. Que dius que què? Doncs no deu el de la uni que ens vol posar 3 feines. Estem arreglats. Berta, acabo de trobar l'amor de la meva vida, o sigui, és preciós, mira, te l'ensenyo.
A veure, el jambo està bé, però té una mica la boca de rap. Doncs no deu el puto mal que quan s'acabi la quarantena anirà clar, però és que t'ho juro que si el veig per allà monto un ciri. Vale, per fer aquest següent punt i passar a les paraulotes, o sigui, la meva part preferida, ens transformarem en un plis-plas, no ho he sabut fer perquè a mi no em sonen, en el típic perroflauta català. El primer pas per ser un bon perroflauta català és tenir aquesta sudadera. Antifeixista sempre, així en negre, si és la que té el logo també, també val. O si no, aquesta també val, la d'escà, negra. Les altres no són tant. Bueno, la lila també compta, però les altres ja no tant. I ara tindríem. El següent pas és uns pantalons d'aquest rotllo. O rotllo així, tot cagats. O els d'Adidas, negres, també valen. Que et quedin grans. Quan més grans, més perrofla. Joder! El tercer pas és posar-se una diadema. Bueno, és no dutxar-se. I botar la CUP. Però posar-se una diadema, quan més colors tingui, millor. Rotllo aquesta. En tenia una verda, lila, taronja, etc, però l'he perdut. Vale, rotllo així. Cinquè, sisè, setè, no me'n recordo. El següent pas és tenir una bona rinyonera. Vinga, som-hi. Després faltaria fumar... Tenir el braç ple d'aquestes pulseres feministes, etc. Si ets una noia i ets bollera o bisexual, suma molts punts. I escoltar aquest tipus de música. Da-da-da-dan-dan. Oh-oh-oh-oh. Anderson. I si em fas la pregunta d'on ve tot el que escric, espera't que faig punta i amb aquest beat t'ho dic. Si el teu estil conjunta amb el meu nou vestit. Petit i escarrancit. Me paso al castellano y así hago la traducción, ¿vale? Es cuando un tío es muy pequeño y muy delgadito. Meuca. Babau. Es como que es un poco tonto, que no se entera mucho. Bandarra. Gamarús. Exactamente no sé qué significan, pero salían en Doraemon. Y Doraemon es mi serie favorita. Capsigrany. Chicharelu. Ximple. Pallús. Todos estos... Cuando alguien es un poco tonto. Un poquito... Brother. Peínate. Cagacalzas. Viene siendo una persona que es un poco cagada. Un cagado. De toda la vida. Ets un sac de merda. Jo esto lo usaría para una persona muy mala, muy mala, muy mala. O... El dròpol. Dròpol exactamente viene siendo desgraciado. I després hi ha els típics, doncs, que són igual en català i en castellà. Imbècil, imbècil. Gilipolles, si es traduís en català, seria... Gilipitu. Però ningú diu. Ah, asqueroso. És fastigós. Aquest m'encanta. O sigui, la meva mare sempre m'ho deia. La meva mare em deia dos. Tòtila. Que es cuando eres un poco pava, y mardosa. Mardosa viene siendo... viene de la palabra mierda. Pero se utiliza más cuando una chica es así como más presumida. El català en sí és meravellós. Es diu que per ser un bon català has de tenir seny i rauxa. No hi ha traducció exacta en castellà, però vindria sent cordura i locura, més o menys. Bàsicament, per ser un bon català, has de tenir dos dits de front, però sense oblidar, doncs, la bogeria, sense oblidar els teus moments. Com deia Rajoy, els catalans fem coses. Me gusta Cataluña, me gustan sus gentes, su carácter abierto, su laboriosidad. Son emprendedores, hacen cosas. Una d'aquestes coses és la sardana. La sardana és el ball típic català. I bàsicament, doncs, el que has de fer és, et poses així una mica de puntetes, espera, allunyaré la càmera. Et poses de puntetes, t'agafes amb molta gent, perquè ha d'haver-hi mínim 10 persones, us agafeu tots així com, vamos grupo, vamos! I comences com a fer així. No empatitzo molt, però amb música quedaria més o menys així. Us ensenyaré les paraules més bàsiques en català i les més boniques. Te quiero en català és t'estimo. Hi ha una altra paraula que a mi en català m'agrada molt, que és echar de menos. Echar de menos en català és enyorar. T'enyoro. Aquesta m'encanta perquè jo la dic molt. No me agobies en català és no m'atabalis. Després tenim una lletra que és única en el nostre abecedari. Al castellà existeix la ñ. En català no existeix. En català aquesta ñ passa a ser una ny.
però la pronunciació és exactament la mateixa. Per tant, en castellà seria Catalunya i en català s'escriu Catalunya. Diuen que els catalans som agarraos. Això la veritat és que és cert, o sigui, jo no sé, però és que molts catalans som agarraos, òbviament hi ha l'excepció, no? Al igual que també diuen que els andalusos són bastant vagos, però jo sóc catalana i sóc molt agarrada, o sigui, realment, és així. I jo diria que no em deixo res més. M'ha agradat moltíssim fer aquest vídeo, tot ha sigut humor, o sigui, de debò que no critico ningú, jo faig això perquè m'encanta, i m'agradaria moltíssim que si sabeu euskera, si sabeu gallec o si sabeu algun altre idioma, que feu un vídeo com jo ensenyant-nos algunes paraules perquè m'encantaria aprendre nous idiomes i m'encantaria saber-los tots. Si us ha agradat i voleu una segona part, doncs doneu-li like, compartiu aquest vídeo, comenteu, no sé, comenta la teva part preferida si vols. Us envio un petó molt fort i ens veiem molt aviat en el següent vídeo.